Hola, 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 amics i amigues de la nicotina i estap de Cortí. Benvinguts a Tabac i Sobrassada, un podcast de contraband fet per un andorrà i dos mallorquins. Siau molt benvingudes, estimades oients, en el 17è programa de la tercera temporada de Tabac i Sobrassada. Disculpau de primera mà la llum tan tènue i intimista que esteu veient avui, però és que Rafael i Pablo hem decidit que avui mos mereixíem tirar una canita a l'aire. Hem decidit que el programa 55 de Tabac i Sobrassada mereixia una celebració. És així. Com esteu vivint aquesta celebració? Jo estic molt emocionat i molt nerviós per lo que pugui venir. En Pablo mos ha promès coses, jo he dit que faria una cosa guapa. Tu no m'hauràs donat Jo no vull dir res, per tant, no sabem què vendrà. Com esteu? Molt bé, molt bé. Eufòric, inclús celebració. més de lo habitual. Eufòric més de l'habitual. Sí. No hi haurà buenos avui, doncs. I ara un bueno, una mica més fort. Bueno, quin bueno que hi haurà avui, no? Malament estiguen de festa, i malament a la millor no és la paraula que hauria de dir, perquè per nosaltres la festa és anar a berenar, Hombre, i efectivament avui de matí hem anat a berenar, recuperant berenars entre setmana, Sí. fent malabars en la feina. se mouen reunions. Reunions. Hòstia, això no us ho he dit. Avui, de tornada, he hagut de parar a les Corts A vomitar. a entrar una videotrucada. De No veres? és real. Sí, t'ho juro. Perquè he pillat algo de cua i tal, i dic, estic allò que estaré al portal entrant a casa i començarà la trucada i dic, em paro a les Corts i faig la videotrucada des d'allà. I he entrat amb el mòbil, amb el casco a la mà i he entrat a la videotrucada. Però un bar o enmig de... No, enmig del carrer. Enmig del carrer. Hi ha uns vídeos d'un tio per Instagram que, clar, supos que amb la conya de tant de zooms pel confinament i tot això, que el tio fa com que entra a reunions i el que fa és dur o sigui, enganxar com una motxilla un croma verd enorme i és portàtil format com amb una estructura en el cos. Ah, sí, l'he vist. I n'hi ha un que és de bots, que li peguen un cop de puny. I fa coses rares mentre està en una reunió. I clar, de fons, posa un fons de Zoom, però o està en combat de boxe, o està esquiant, o està fent qualsevol... És molt bona aquesta. La següent és que pintem això de verd croma i ens ambientem al bar que haguem visitat cada cop. mira, Això molaria bastant, eh? Xerrant de reformes, me va molt bé aquesta premissa, perquè el bar on hem anat avui a berenar només confirma que la situació del nou estudi de gravació de Tabac i Sobrassada és immillorable. Sí. No és casualitat, a mi no m'enganyaràs. Perquè està en el millor barri de Barcelona, que és la Bordeta. Increïble És barri. el millor barri de Manhattan del porc. El Manhattan del porc. Fa partió amb Sants, que també és un lloc notable pel que fa a la densitat de llocs d'esmorzar. El Brooklyn del porc. Tal qual. Ni Manhattan ni Brooklyn. Hòstia, això seria guapíssim de fer. El Bronx i coses d'aquestes. Seria bastant bé. Si féssim un diàmetre de... Bueno, diàmetre pot ser no, però un radi de 500 metres, jo crec que entrarien molts dels bars en els quals hem anat a berenar durant aquesta nostra aventura. Sí, sobretot pot ser de Gran Via cap a baix no, però a Gran Via per amunt sí que ho hem freqüentat. Hem freqüentat aquesta zona. I és que hem anat avui, i és que varen anar, no me'n record quin, el Cullerot de Sants, També. estan especialment a prop, que quasi pot goitar per balcó si han obert o no. Pots cridar, que agafa'm la taula! Què vas? El Cullerot de Sants el vaig descobrir amb vosaltres, però jo he repetit un parell de vegades. No en tenia cap mena de dubte, Rafael. No tant de berenars, sinó del tema de truites. Que l'entrepà de truita que varen veure... S'han menjat entrepans de truites per endur els darrers dies de mudança. I sempre tenen, ara potser estic cremant contingut per un altre dia, però sempre tenen la truita de patata normal i una truita del dia. Un dels dies que vaig anar, la truita del dia era truita de patata amb bolognesa i formatge. Locos! I vaig dir, això Això ja aquest tren, no, jo m'he de pujar en però aquest tren. bolognesa
de dins o damunt? Era una... Un poc per tot. Sí, jo sí. Fantàstic. Volia estar de dins, però la bolognesa tu no la pots controlar. O sigui, tu no li pots posar barreres. Saps? No li pots posar barreres a la bolognesa. Un dia, si tenim dos bes o benefici d'aquest podcast, hem de llogar a qualcú que escolti totes les hores i mos treguis frases tan bones com aquestes, saps? Hòstia. Tu la bolognesa no la pots controlar. No. El Cullerat de Sants, increïble experiència, Però avui hem anat a carrer Gavà número 20, Carrer Gavà número 20, del barri del Labordeta, el millor barri de Barcelona, a Cal Anglès. Cal Anglès. Molt fan de que el propi nom del bar tingui una falta d'ortografia. Bueno, això és gramàtica no està a l'abast de tothom. Clar, no, també pot ser que l'accent es posés en època franquista. Llavors, i que es quedés... Però seria... Sí, però d'alguna manera castellanitzar-ho, no? En plan, el acento abierto és de... Clar, això sí. És de rojos. Això podria ser. En fi, més enllà d'aquesta petita falta, no serem nosaltres els quisquillosos... Molt aviona. T'ha posat de... Molt aviona. Sí. Tu ho has vist, Que estic sentint un pot de renou, no sé de Sí, què és. això són els... Això és que tinc gana. els piuets. Res, Cal Anglès, carrer Gavà. Sí. Hem menjat Què hem menjat? peu de porc. M'ha agradat molt la presentació de Montsebarra. Això, Sí. Això era el primer que anava a destacar. 3 una espècie de greixoneres, perquè no tenia més com una font, vull dir, no tenien... Font de fang. Sí. Bueno, palanganes grosses de fang, així posades damunt la barra, un és un pot damunt l'altre, això m'ha agradat. Sí. Jo he pensat que molt possiblement això no ho cuinen allà, Podria ser. sinó que ho duen d'una... O sigui, clarament de manera casolana ho cuinen a una altra banda i ho Deuen tenir duen allà i ho escalfen allà. Una predina explotada que seva Pot ser allà. una predina explotada a casa seva. I Xerra molt d'explotació infantil, però... sa abuela... Què era, la dona del Brusi que tenia... Sí. Sí. Tenia una cuina domèstica, d'això de forn i fogons damunt, i ben que greixoneres de callos. Que pesaven més que ella. Sí. Sí, literal. Aquella dona... I aquella dona tenia uns bíceps i uns tríceps increïbles. increïble. Bones lumbars, també, segurament. També. Bones lumbars. Crec És el crossfit de la gent gran, això. Crec que és, Moure greixoneres. personalment segueixen sent els millors callos que he menjat. Sí, 100%. Però vaja, avui m'estem desviant molt. Sí, és veritat. Cal Estem Anglès. xerrant molt. Hem menjat peus de porc, Galta de porc, galta de porc, botifarra, probablement també de porc, no, probablement no, segur. i truita de patata. Anava a dir volum, però més la geometria de la truita m'ha impressionat i hem dit tu pa mi, que se veien aquests 4 dits. Jo crec que 4 falta dits dels meus. mig dit, em falta lo millor aquí, Podria ser. Sí, això és... Hi ha persones que acaben la carrera d'arquitectura que no són capaces de dissenyar estructures Que tan s'aguantin. complexes com aquestes. És així. Increïble. I llavors han dit de les greixoneres que hi havia Sí. amuntegades una damunt l'altra, han triat galta i peus, Sí. molt bons. La tercera ha dit pollastre, Sí. no sé què, però nosaltres els pollastres no. I Jo he el pollastre per esmorzar. I he pensat que una reflexió que podia fer ara, o sigui, avui de matí he pensat una reflexió que podria fer ara, és que quasi mai consumim pollastre No, i en els esmorzars. És una cosa que, a Segons cosa més, estic a favor. quan xerrant de variats i tot això, per exemple, anant cap a la zona de Mallorca, és una cosa que no hi diu gens. Jo una vegada em vaig trobar, no me'n recordo exactament de quin bar era, Sí, uns aletes de pollastre. o una aleta de pollastre o un guisat de pollastre i dius, clar, no hi penses, però quan t'ho diuen te sorprèn, no hi diu. No és una cosa que consumim No hi diu. habitualment. I avui hem decidit no rompre aquesta tradició i hem triat per la galta. Pollastre que per molta gent no és carn, això. No, vegetal de pollo, clàssic. No, i que hi ha molta gent que defineix com a... O sigui, segur que hi ha col coient. Ara m'estic flipant moltíssim. Col coient, que és vegetarià, o vegetariana, o vegana. I... No crec. En aquesta, me dius, fa 10 anys sí. fa 10 anys sí. Però en aquestes altures jo crec que ja... Abuela no como carne. Ja, però estos pollos. Saps? Vull dir, aquesta frase, això ha passat. Que ens comentin a Twitter això, si hi ha algú que se sent identificat, no? A Vinga. Twitter, a Instagram o als comentaris de YouTube. Sempre dim això i ningú mos diu res. Ningú. Crec que et saco bé la mia qualque vegada. Algun cop hi ha algú que... Res, anem a xerrar un poquet per cada un dels plats. Tenim una sorpresa per tu,
que t'han hagut d'anar corrents-os, després sí. te la de... L'he vista, l'he vista perquè quan he marxat m'ho ha mig ofert. No hi ha hagut... va. Xerrant ràpid. Botifarra. Molt bona. Molt bona. Destacàvem... Ben calenta, perquè a vegades arriba freda. Molt bon apunt. I quantitat notable d'all. Important. No per la ioli que duia per acompanyament, sinó per el picadillo d'all i julivert que duien les mongetes. Sí. No hem parlat de les mongetes, que ha estat protagonista important de l'esmorzar. Abundants. Guarnició de mongetes a tot. Tant. Pa de porc amb mongetes. Molt a favor, mongetes. Molt a favor. La mongeta... Si voleu utilitzar les mongetes com a fil conductor d'aquest berenar, anàvem en el peu de porc, que he trobat que el peu de porc eren el millor dels que hem menjat, els que més s'assemblen en els que els feien tradicionalment a Mallorca. És vera. No, mira, no hi he pensat en el moment, però és vera que estaven molt guisats. No eren tan simplement de la brasa o bullits o això. Molt lleugerament fats, el de trobat, per el meu punt. Això ja va per opinió personal. I acabam el que vendria a ser el plat principal amb una galta que en Rafael, qual cirurgià neurocirurgià hauria d'haver dit, perquè bé, no ho sé, maxilofacial a lo millor, no? Cirurgià plàstic. Cirurgià plàstic. Ha desfet aquell osset d'aquella carn amb una facilitat, una harmonia que ja preveia la qualitat de la carn que hem consumit avui matí. Molt, molt tendre aquella carn de galtes. Molt ben feta, amb un poquet de... M'hauria agradat que haguessin posat una mica més de verdura la sabeta aquella... Sí, aquesta verdura típica de rostit humit... No hi havia pastanaga... Sí, pastanaga, ceba... Aquesta verdura així com queda en el forn i tal, molt... Una miqueta més t'hagués agradat. M'hagués agradat que hagués posat una curadeta més de verdura. Ja. A mi el cos no m'ho demanava massa, però... No, és perquè no era per gana, saps? Perquè... De fet, quan em porten una mica de verdura en un plat així, entenc que és un tràmit, no? Perquè no vagi sol a la carn. Però en general... No, perquè li dona gust quan el rosteix. Això sí, li dona gust, però després... No quedi dins la safata. I la sorpresa que xerraven, que al final no és sorpresa, és que amb els cafès mos han duit 3 bunyols farcits de xocolata, que més normal que en Pablo no era. Jo no he vist que eren farcits de xocolata, però me n'ha ofert un i li he dit no. Just de mirar-lo, el sucre que feia pa. D'un nivell de dolçor... Increïble. Però s'ha agraït? M'he sacrificat i m'he menjat el teu, Pablo. Gràcies, Tomàs. Jo no he tingut temps de dir si el volia o no, tampoc. No hi ha hagut debat, Jo n'he menjat un, també ja s'havia acabat sat i diu, bueno, sat me'l menjar. Se van a confit, m'ha sortit en el front i he dit aquest sucre processadíssim, per mi. Cal Anglès, en el barri de la Bordeta, carrer que va número 20, si sou per allà. Mencionem que això ho hem tornat a treure del portal esmorzasdeforquilla.cat. Ah, sí? Que s'està convertint ja en un habitual per quan hem de sortir del pas i no sol fallar. Gràcies. El camarer de Cal Anglès que te fica pressa. Bueno, però no... Hi ha hagut un moment que ha vengut i ha dit anava espavilant, que he de dur més coses. Ja que has fet aquest comentari, no crec que sigui habitual que fiqui pressa la gent, sinó que com qui... La taula era petita. La taula era petita i havien demanat 4 plats per anar traient coses. M'ho ha dit, nins, això ja és calent i si no fa via se refredarà. M'ha fet gràcia la manera de dir-ho. Aneu fotent-li canya. I quan hem anat a pagar ha estat molt amable. Ha estat molt amable i llavors ha estat quan he tret els bunyols i ha dit, mira, aquí ja has acabat de guanyar-nos. Molt bé. Amem, Pablo. A veure què tenim. Com els comentes? Bueno! Que fem 55 programes!
Poca broma. 55 programes. Idea del Rafael que no vol ajustar-se al que estableix la societat, que és celebrar números rodons. Bé, és una mica rodó, 55. Sí. Però no és tan rodó com el que se sol celebrar, que són els 50, el 100... Per ficar una mica la punyeta, ho he contat així ràpid, si llevam programes no habituals, mos quedem en 50. Tipo pilot... Hosti, quina ràbia ara. Troca... No. Mobofest i coses d'aquestes. No, però això són programes. Sí, són programarros. Són programes. Entenc que vulguis restar el pilot, el zero... Pensava que no és a restar pilots. Però clar, restant pilots ens quedem 52, per tant, tampoc... Encara menys rodó, cosa que m'agrada. Vinga, 52, 55, és que sigui. Vinga. No seguim modes, nosaltres. No seguim modes i el que sí seguiré és una tendència habitual d'aquesta temporada, que és portar versions medievals. Ausaies. Doncs avui, simplement a mode d'introducció, perquè no porto un poema, perquè ja m'estic buidant, com a poeta medieval ja m'estic buidant. Portaré una versió medieval per celebrar una mica el dia d'avui, que fem 55 programes. I ara vaig a per una sorpreseta que tinc també. Atenció, amics de Spotify, en Pablo s'acaba de treure els auriculars, obri la porta que va cap a la cuina de casa seva. Igual la sorpresa és que se'n va i no torna. T'imagines? Mos deixa aquí plantats. Igual m'aixafa una cosa que tenia jo també. En sèrio? No ho sé. Minutos musicales. Sí. Tabac i sobrassada. Al final... I amics. Per cert, ara aprofitam per fer un poquet de promoció de Rosa Blanca, la cervesa que ens acompanya quinzenalment. I no quinzenalment. No només cada 15 dies. Ui, s'encén un llum de la cuina. A veurem quina sorpresa te mos té preparada. Efectivament. I en Pablo González apareix amb un plat en lo que apareix 6 teades de morcilla de Burgos. Oh, mama! En 2 espelmes, 2 cincs, del número 55 del programa que estem celebrant, enceses. Ara et diré una cosa. Aquesta imatge és increïble. A veure. I el més increïble és el que està a punt de dir en Rafael. Que és que no només m'has xafat una sorpresa, sinó que m'has rebentat perquè l'has fet a 50 vegades millor. 55 vegades millor. Hòstia puta. Jo l'anava a fer. T'he xafat ha estat el primer cop que ens hem xafat la secció? Sí. Però bueno, això és el problema de no contar moltes coses i de no fer guió. Això era... Però literal, eh? Anava a fer algo amb un 98% de coincidència amb el que has fet tu. Però tu ho has millorat moltíssim. Si inclou menjar, podem tornar a repetir-ho i fem veure que no ha passat Jo res. tinc unes ganes de ficar-me un d'això dins la boca, de morcilla, i xerrar, Seguir xerrant. que no me'l puedo ni imaginar. Bé, el que haurem de fer és bufar les espalmes abans de que la cera caigui a la morcilla i no la puguem menjar. No seria... Això és molt radiofònic ara mateix, eh? Molt radiofònic. Bueno, jo ho he intentat narrar un poquet. No hi he pensat i realment això la gent de més de 60 anys que ens escolta ho agrairà. Ai, fill, bro. Vinga, idò. Bufam. Vinga. 1, 2, 3... Bravo! Sort que s'ha acabat el Covid, 55 programes, nins. Bravo. Màquines. Bravo. I se menja això ara o no? Sí. Quina era la idea? Ara en directe. Com estava de guionitzat Bé, això? això no estava tan guionitzat ja. Ho deixaré per aquí al mig i podem anar agafant-ho. Mira, jo seré el valent i em pillaré un primer. Vinga, va. N'hi ha un que li ha caigut ja a la Pablo. cera. No, però no podem ficar-nos tots tres alhora. Voleu brindar amb la mortilla? Vinga, salut. Bueno, vaig xerrant tu, Pablo, que jo ara no puc. D'acord, doncs, el que porto avui és... No puc evitar jo, en moments així, posar-me nostàlgic, saps? Perquè al final portem 55 programes, va ser una idea que va sortir una mica de... A veure què passa aquí, però tampoc tenia molta pretensió, estàvem en confinament, ja havíem fet massa croquetes, com necessitàvem un projecte nou i vam dir, mira, un podcast és una bona opció. La gent no ho està fent ara mateix.
I, exacte, Ja no se fan podcast com fa 3 anys. com els que feia l'àvia, I el que porto avui és, us proposo un joc així una mica interactiu, que és, ara ja que portem 55 programes darrere, una trajectòria, doncs, tot lo consolidada que pot ser això, un producte com el que estem fent nosaltres, porto una entrada a la Wikipedia per Tabac i Sobrassada i aquí dono la idea pues, a qui sigui un moderador de la Wikipedia que ens escolti per a que ho afegeixi, doncs que ens escrigui també a Twitter, Instagram o a YouTube i jo els hi passaré el link d'aquest document. És una cosa que molt mereixem. Però per això em falten dades, d'acord? I aquí és on us demanaré la vostra ajuda perquè em completeu el text que he començat a escriure. I part d'aquestes dades a completar són coses que poden passar en un futur, que vull que vosaltres em doneu la vostra predicció sobre el que pot arribar a passar, d'acord? Comencem. Tabac i Sobrassada va ser un podcast autogestionat de periodicitat bimensual que va néixer al novembre de 2020 i va acabar... Quan va acabar? Vale, o sigui, ja suposes que ha acabat. Sí, en algun moment acabarà. Ja sigui perquè morim els tres o perquè... o abans. Això que has dit és molt trist. Sí, és una mica bajonera la secció. Això s'acabarà en algun moment. Això s'acabarà, però... Sí. Ara vull una porra. Podríem entrar en coses molt filosòfiques, però jo crec que... Mira, ara som el 23, no? Sí. I 23 és la tercera temporada... 25. És bastant bo de fer... 25, ho fem redó. 5 temporades de Tabac i Sobrassada. Hòstia, bé. Jo m'agradaria un poc més, però m'agradaria... o sigui, més temporades, però que acabassin breats. No. Jo, per contra, tot el contrari. Si s'ha d'acabar demà el S'acaba el podcast... podcast i s'acaba l'amistat i s'acaba tot. I comença un podcast que es diu Tabac i un altre que es diu Sobrassada, no? Amb els dos bàndols de la baralla que... Sí, tipo grup de música, com ara en David Gilmour i en Roger Waters, de Pink Floyd, que estan breats. O els Gallagher, sí. Pues el mateix, així. Vale, llavors teniu idees diferents de com anirà la cosa. Tu has dit 5 temporades, tu quantes en dius, Rafael? Jo tiraré 9 temporades. 9 temporades? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Molt bé. Jo he dit 5 The perquè... Office. Jo he dit 5 perquè estic molt cansat. Bé, sí, no, és que hem de dir que venim... Això serà un dels motius de sa... Pot ser. De sa brea. Hem de dir que venim d'una època intensa de gravar sí. i que aquest és el moment en què dius... La meva predicció és que vam acabar la temporada passada. Però després et dono dia tonto i dius, això tirarà 20 anys. Bé, doncs fem una mitja... 7 temporades? Vinga, va. Posem la mitja a les 7 temporades? Molt bé. Doncs... Bé, posem que això s'acaba d'aquí, en portem 3, doncs d'aquí 4 temporades. La temàtica principal girava al voltant dels esmorzars de forquilla, tot i que només era un pretext per establir converses disteses. Fins aquí estem d'acord. Vam dir que érem un podcast conversacional, no? Això varen dir a l'edició de 2023 dels Premis Sonor, de la qual varen resultar... Inserte aquí su respuesta. Perdedors. Clar, no guanyadors. La gent escolti això ja se sabrà. Venga. Els seus integrants eren Tomeu Mir, Rafael Manera i Pablo González. Tot i que durant un temps es va especular que prenguessin el relleu del programa... Vale, llavors aquí hem de fer un exercici d'imaginació. Si nosaltres deixem a la 7ª temporada del programa, qui us agradaria o qui creieu que podria fer bé la feina de presentar Tabac i Sobrassada? Podeu dir una persona, una parella o un trio, el que vulgueu. Miquel Calent. Alberto Chicote. Miquel Calent i Alberto Chicote anant per anar. M'encanta. És que són les úniques persones que mos poden superar. Estic d'acord. I un tercer... Qualcú internacional. És de... Clar, un altre cuiner. No, ja, anem a cercar qualcú que no sigui... En Danny DeVito. Ara t'he de dir que s'estampa fa bastanta gràcia. Imagina't. Bé, va semblar perfecte. Molt bé. Ho tenim. Danny DeVito, Miquel Calent i Alberto Chico. És molt random, però m'agrada bastant. D'acord. Finalment, aquests rumors no van materialitzar, o sigui, no es va poder veure aquesta estampa. I la darrera gravació
es va fer en directe a la darrera gravació al final de la 7ª temporada de Tabac i Sobrassada. Madison Square Garden. Madison Square Garden. No, però la plaça de Toros de Muro també estaria molt bé, no? Oh, gran! Aquesta està molt bé. La seu d'Urgell, el Cal Bisbe. A Cal Bisbe, eh? Això també estaria, No estaria molt malament. bé. Bé, no deixarem entrar menors al programa. Després d'esmorzar de forquilla a... O sigui, per aquest últim programa, on escollim esmorzar de forquilla? Un establiment concret? Podem dir algun que ens hagi agradat dels que hem fet fins ara o teoritzar sobre llocs nous. La cosa fàcil i bucòlica seria tancar el cercle en el bar Gol. Clar. Oh, això seria maquíssim. Això seria maquíssim. Molt maco. On tot va començar. Hosti, m'està agradant. M'estic emocionant una mica i tot. D'acord, doncs tenim això una mica al cos de lo que és la introducció a l'entrada a la Wikipedia. Després ve el que és la secció de rècords. Saps que a vegades doncs, parlen de tal temporada fer rècord d'audiència, no sé què, o es van dotar el premi, el presentador, el que sigui. Doncs porto una sèrie de rècords que teoritzo sobre el que haguéssim pogut fer. Endavant. Primer rècord. Millors sintonies del món del podcasting en proporció al nombre d'escoltes. Si hi hagués un premi que mesurés això, jo crec que estem clarament al top mundial. Premis relatius. Premis relatius, en plan... No absoluts. Relatius. Més rotets aguantats davant d'un micròfon. 100%. Això ha passat sobretot quan hem gravat després d'esmorzar, però també quan hem gravat el mateix dia per la tarda. Això ens ha passat. I és tan cert això que aquesta broma se repetirà avui. Per tant, Ah, sí? Per una cosa que tenim tan interioritzada... Hòstia, avui ens hem trepitjat molt, no ho veig? No, perquè estem celebrant l'aniversari. Sí. I l'aniversari és xerrar de nosaltres. Per Clar. tant, quines coses mos identifiquen? Avui és un dia de cuidar-nos. Sobretot perquè hem de durar 9 temporades, no, Rafael? Passa molt lleida, que m'he de cuidar. Poli. També som un dels podcasts amb més invasions de gats en directe. En portem, crec que 2, si no m'equivoco, però no descartem que en pugui haver una tercera avui. També tenim un rècord de més idees de seccions copiades de la sotana. No sé si tenim aquest rècord. Aquí he posat l'asterisc que faltarà veure quina és la trajectòria de la riota i desobediència cruifista, que si duren molts anys doncs jo crec que pot estar renyida la disputa. I per últim el rècord de una altra ràtio, vale? Perquè ens hem de marcar una expectativa baixa per també poder aconseguir molts premis. Aquesta és la ràtio colesterol per any viscut de vida, nosaltres 3, més alt del podcasting europeu. O sigui, si vas, per exemple, a una... Que per Europa segur que clar, és que no incloc Amèrica aquí perquè crec que no és just. Es juguen a una altra lliga, és com la NBA. Però, clar, el tema és per any viscut, perquè si agafes, jo que sé, la retransmissió de futbol de la Copa, clar, molt probablement aquesta gent estarà pitjor que nosaltres. Però per any viscut de vida, no creieu que podria ser bé. estem bastant amunt? Jo, doncs, que van començar, no m'he tornat a fer analítiques. No, per si de cas, Exacte. Això és molt masculinitat tradicional. Si no van al metge, no passa res, oi? Ojos que no ven, corazón que no Corazón que no late. Corazón embossat. Altres rècords que creieu que podem tenir? O altres coses que fem bé o que si ens mesurem relativament respecte a alguna cosa, doncs estem fent bé. Gravacions amb líquids damunt la taula sense vessaments. Hauríem de posar un cartellet d'aquest de tant de dies sense accidents. Oh, com a Los Simpson, lo dels accidents. És el típic el primer dia que poses el cartell se toma una cervesa, saps? Vam tenir una mala ratxa, Han tingut qualque ensurt, però però que a més van ser bastant consecutius, crec, O hi ha hagut un dia que han tomat 3 cerveses. Sí. I ja està. Sí. Jo crec que hauríem d'anar també per la línia de la coalició andorrana-mallorquina, això que no sí. sé si som l'únic. Jo estic quasi segur que sí. Seguirem sent l'únic podcast andorrano-mallorquí. Això, convidem a la gent a que no, si sou d'Andorra i Mallorca, que no sigueu amics. No. I, clar, el tema de gravació a bar mos guanya, crec que de calle, el sentit de la birra. Ah, sí. Per tant, aquí no... Aquesta lliga no Però podem competir. moltes vegades repeteix. Per tant, podríem a bars diferents. Això Sí, podria- pot ser gravat de 2 o 3 bars. Nosaltres
Ja diu més de 2 o 3 bars. I nosaltres no hem entrevistat a Pablo Motos, que això t'eximeix de qualsevol premi. Qualsevol dia entrevisten amb Risto Mejide, segur. No, l'ha entrevistat ja. ja? Sí. El vaig veure anunciat, òbviament. És que... Rip. Bé. És que... Més coses. Sempre hi ha una secció curiositats i rumors o una part menys professional i una mica més personal del que és la vida de... Trivia. Sí, una miqueta d'això. Curiositats, algunes són reals, altres doncs he fet una miqueta de predicció. El Tomeu li va preguntar en directe a la Maria Ferrer, presentadora del dia d'IV3, com feia per aguantar-se els rots en directe. Això jo crec que és un bon highlight de la nostra trajectòria. I no va ser el primer dia, Tomeu? El primer dia. No duem ni 5 minuts com els coneixíem. Sí. Exacte. Quasi no havíem parlat fora d'antena. Més coses teves, Tomeu. El Tomeu va utilitzar, en el total de les 7 temporades que hem dit que va durar Tabac i Sobrassada, un total de 2 pàgines Moleskine, un pòstit a doble cara i les restes d'un tovallo usat per preparar-se els guions de 55 programes. I pots afegir un total de 3 entrades en el drive que compartim del programa. Després, en José, aquesta no sé si la recordareu, però José Ramon Bausà li va contestar, crec que al Rafael, un tuit amb un gif pixelat d'un aficionat a la selecció espanyola vestit de torero. Me sona, ja és un... Vas fer un tuit, no recordo no sé on, d'un grupillo de fatxes que anaven amb banderes d'Espanya i tal. Sí. I vas dir que era el somni eròtic del Bausà i et va contestar amb un gif d'un torero. Rotllo, donant-me la raó. Sí, donant-te la raó tal qual. Bé, això trobo que és un bon highlight també. És subnormal. S'ha enfadat amb el Bausà. Si me'n recordava i ara de cop, super rabiós. Després, es diu que el Rafael va tenir a la taula de mescles de Rode al carrito de la compra a punt de comprar-la uns 2.347 cops. Encara és. Encara hi és, Està allà i no t'envien e-mails de avui tens un 10% de descompte i coses així. És la següent joguina tècnica que et compraries, Rafael? És 6 a baix. Quant de temps tenim? No ho crec. Vale, següent. Hem arribat a fer un boicot a una marca, que és Air Europa. Sí, s'ha boicotejat Air Europa. No ha tingut molta repercussió. No, de fet, jo ara soc Gold. Jo també, per a tot això s'està tramitant una denúncia també en paral·lel. Però escolta, no prescindiré de poder escollir el meu asiento, saps? Exacte. Vull exercir els meus drets, però passant per fast lane de control de seguretat. Això mateix. I després, inexplicablement, hem aconseguit un patrocini. Això era increïble. Rosa Blanca. Això és fantàstic. Això era increïble. Jo crec que això ha estat el pic que quan vegin la nostra trajectòria de 7 temporades diran buah, el pic va ser la tercera quan van tenir Rosa Blanca gratis. Mail es ghost de Rosa Blanca. Nois, això s'ha acabat. T'imagines? Bé, encara me'n queden per fer un parell de programes, però... I bé, fins aquí la part de curiositats. Ara ja per acabar, un últim exercici que és la vida després de Tabac i Sobrassada. Què ha passat amb els protagonistes de Tabac i Sobrassada després d'acabar amb el programa? I aquí vull que em feu un exercici d'imaginació de en quin projecte audiovisual, perquè ha de ser audiovisual, us veuríeu fora de Tabac i Sobrassada. Si ara poguéssiu escollir la manera i el què. Però quelcom que ja existeixi o... Sí, pots dir algo de l'estil de X cosa que existeixi o algo nou que no existeixi, el que tu vulguis. Zona Franca. Portaries Zona Franca, No ho sé. No sé si faria alguna més a part de... O sigui, One Club Man, En plan, jo aquí em retiro, penjo les botes, penjo els cables. Samarreta penjada i venga. Sí, és que va molt difícil pensar en algo. Estava pensant en algo de menjar, qualque podcast de menjar, però no som molt... No. Però mantindries el tema menjar,
Home, Sí, o sigui, jo xerrar per xerrar... Fora Has de parlar d'algo que sàpiguis. Sí. Jo al revés, jo mantindria el format, perquè aquest rotllo podcast així autoproduït, autoeditat, autotot, crec que és un format que és fàcil, que és possible fer-ho així de manera casolana i tal. El que pot ser faria un altre tema amb vosaltres gent o... Això em sembla molt maco, que és que agafaríeu de Tabac i Sobrassada just l'oposat. O sigui, cadascuna de les coses, la part conversacional i la part del menjar. Si també ho deixes tot sol amb això, no... No. De fet, segona broma que s'atrevita avui. Va ser res. Bé, i amb això deixem l'entrada a la Wikipedia i qui vulgui, doncs, el convidem a editar-la. Gràcies, Pablo. Increïble. Com hem avançat abans, en Pablo i jo han tingut idees molt similars. Vull fer èmfasi en que això realment no estava preparat per molt impossible que sembli. Jo ho deixaria en Great Minds Think Alike. Sí. Vale, pues jo estic fora perquè no he portat. Not so great minds. En Pablo ha millorat molt el tema de... Ho he pensat de... Mira, he pensat fins i tot de dur una sobrassada i clavar les espeues dins la sobrassada, però després he pensat... Això seria un insult cap al nostre naming. Tu darem la sobrassada perquè damunt li clavarem, ja l'obrirem i tot això. Saps que he pensat lo de les magdalenes abans de fer lo de la morcilla? Però no tenia magdalenes i sí tenia morcilla? Alerta amb el portàtil. Sí, retiro un poc aquesta portada. Ves de la feina, no passa res. I tornarem a bufar, perquè com que normalment se bufa amb els dolç, doncs mira, ara farem una mica de postres. Molt bé. I tornarem a bufar. Hem de demanar un desig diferent. Jo no he demanat desig abans. Perdó. Ara, el demanem ara. O sigui, això era el primer, això són les postres, diguem que això acaba el que són el demanar el desig. Vinga, va. Ho teniu? Sí. Vinga. Bravo. Molt bé, fet aquest teatrillo... una. Fes, també. És el primer programa que mengem mentre gravem? Sí. Jo crec que... Sí. Menjar segur. Sí. Menjar segur. I dos germans, avui celebrem el programa 55 d'aquest el nostre podcast. És un número que inicialment pot semblar que no és un número digne de ser celebrat. S'evinen matemàtiques. Com hem introduït abans. Sempre celebrem números rodons, com el 10, el 100 o el 1000. No sé si arribarem a 1000 programes o no, ni a 100. Celebrem amb més intensitat quan feim 30, 40 o 60 anys. Però què han fet millor els números rodons? O sigui, què mos aporten més que qualsevol altre número? És molt bona pregunta. Avui a Tabac i Sobrassada aportarem raons per celebrar el número 55. Fantàstic. Així la gent ho entendrà una miqueta, això. Per fer una festa quan se compleixi la 55a vegada de qualsevol cosa. Començarem amb dades. Fax. La meva televisió té 55 polzades. I és una molt bona mesura de televisió. Matemàtiques, el que deies tu meu. Totalment en aspecte. El 55è dia... Bona tele, eh? Sí. Bona tele. Molt bé. N'hi ha de millors, també. Sí. El 55è dia de l'any és el 24 de febrer. Val? I el 24 de febrer de 1582 va ser instaurat el calendari gregorià, que és el calendari pel qual ens regim ara, pel papa Gregori XIII. 13 més. O sigui, el 55è dia de l'any és el dia 24 de febrer, perquè el dia 24 de febrer s'ha de posar aquest calendari. Poca broma.
Però la millor del dia 24 de febrer és que se celebra el Dia Mundial del Barman. Ep. Que clar, barman... Són més cotes. Són més cotes, però bueno, inclourem... És la gentrificació del que ens representa. Gol. Entra. Inclourem els nostres estimats camarers de bars d'esmorzar de forquilla. El número 55 és el número natural que va després del 54 i abans del 56. Això és innegable. Sí. I això és la definició que té la Viquipèdia del número 55. Cada número té una definició? Que sempre va per aquest camí, no? Hòstia. És un número compost que té els factors propis 1, 5 i 11. I com que la suma d'aquests factors és menor a 55, és un número deficient. És deficient. Toma que taca. Són definicions. I és el desè número de la successió de Fibonacci. Clar, no volíem números rodons, però resulta que és el desè número. Hòstia. Tenim 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34 i 55. Maco. Enjoyable. No és un número rodó. No. Això és una cosa que ja Si no, no estaríem fent això. Però és un número triangular. Què vol dir això? El número triangular és així com se col·loquen les bolles de billar. Vale. Vale? Són números que compleixen la condició de que pots col·locar-los com... Si hi ha una fórmula, val? Però són els números que... Sí, per exemple, 9, 4 i 1, saps? No, això són quadrats. Da fuquet. Els números triangulars són 6, 4 i 1. 3, després ve, crec que és el 6, i després ve el 10, i així. Compleixen la fórmula n per n-1 dividit entre 2. Un altre dia... Vale. Ara et segueixo. Un altre dia divertint. O les bitlles, també. Sí. Més col·loquen així. Val? No només és un número triangular, sinó que també és un número piramidal quadrat. Número Que és piramidal similar quadrat. a lo del triangle, però en aquest cas serien col·locar, diguéssim... Hòstia, això és maquíssim. Número de bolles amb una piràmide quadrada. Vale. Val? I només compleixen aquestes dues condicions alhora, el 55 i el 91. Uf, el 91 se viene magdalenes i morcilla. El 91 també serà un bon programa per... Si acabem, estava aquí sobrassada el programa 91. Mira si és la cinquena temporada. Doncs... No ho crec. Bueno, pot ser. Pot ser. Sí. Sí. La cinquena temporada, jo crec. I llavors, programa 91 poden tornar a celebrar. I ja per rematar-ho tot, el que tancarà el cercle, la 55a lletra de l'abecedari és... No hi ha tantes lletres. Dic què està parlant? Tu que estava contant en plan... Rafael, mira bé això, tio. Joder, n'he desaprès moltes perquè ara mateix... I fins aquí les meves dades a favor del número 55. És menys rodó de lo que pensava després de que... Tots els números tenen el seu. Sí, això és veritat. I he descartat xerrar de numerologia i coses... Cap i cua. Sí. De fet, sí. És un món en el qual no he volgut entrar. Fantàstic. Però és un cap i cua poc ambiciós, vull dir, no requereix de molta casualitat. Poques floritures. Poca floritura, sí. I fins aquí. Gràcies, Rafael. Tomeu? Molt bona. Sí, me toca. Primer de tot, l'estrena d'aquest capítol coincideix amb l'aniversari de la meva estimada mare. Vull aprofitar l'espai que se m'ha brindat per, Momereta, felicitats, molts d'anys
una besada molt forta. Moltes felicitats. Molt d'anys. I lo maco que hagués estat que coincidís la data amb el número de programes. Això hagués molat bastant. No. Que està guapíssim, però no. Segon, hem xerrat avui... Perquè tot això, que aquest fandango que heu vist avui de l'aniversari i tot això, ho va dir en Pablo, crec que no fa ni 24 hores, o aproximadament fa 24 hores. Més o menys. Havia de ser una celebració com eufòrica, la premissa, i ja que vaig sentir un poc melancòlic, ens hem emocionat en la Wikipedia, l'emoció de celebrar 2 vegades la bufada d'espelmes, i com que jo ja duia algo que havia pensat com a melancòlic, l'únic que puc dir és disculpes i doneu-me la mà i anem amb això. Vinga. I plorem junts, no? Doble disculpa, perquè crec que... Bé, una disculpa d'en Rafael, perquè li he dit 5 minuts abans posa'm aquestes músiques, fem això, fem l'altre. He acabat d'escriure la secció també fa 5 minuts, així que sortirà com sortirà. I crec que... T'has disculpat a tothom que havies de disculpar-te? Sí. Bueno, te queden els oients. A lo millor fins a pota, per tant, oients, disculpes. Així que, Rafael, pot de musiqueta i anem allà. Hola, amigues i amics de la nicotina i estat de cortí. Un hola que volem que vos transporti a un lloc millor, quasi insuperable. Un hola que faci olor a una abraçada amb algú que a les 8 des de matí ja ha apagat el tercer cigarro del dia. Un hola que us embolcalli com una cullerada de saïm. Un hola que soni a hola. Aquestes paraules són d'amor i agraïment, com galtes de porc, senzilles i tendres. No en sabíem més. No t'agraïm el teu suport en una remota i suposada victòria en el premi del públic del Premi Sonor. Si haguéssim guanyat, no estaries escoltant aquestes paraules. Si haguéssim guanyat, en Rafael s'hagués ofegat en un suquet de callos i en Pablo hauria hiperglucimat de tant de mullar pa. Sobredosi de berenar d'enciclopèdia. I jo, sense ells, no sé ni encendre l'ordenador. T'agraïm, això sí, que en un indeterminat punt de l'espai-temps d'aquesta vida, que és una muntanya russa, decidissis invertir un clic en la proposta d'un andorrà i 2 mallorquins que s'aguanten els rots davant el micròfon. I més encara, t'agraïm que després d'aquests primers clics ens seguissin molt d'altres. Tu ets el motiu d'aquesta celebració. Tu i la gana de greixonera ferotge que cavalca les nostres panxes a hores insospitades. Dit això, el misteri és clar. Què motivà aquest primer clic? Potser t'agrada saber més de les coses que creixen o no pots viure sense conèixer quins són els premis Bertín cada 15 dies. Segurament has fet més d'un test millennial, has aplaudit les teves feministes de confiança o has passejat pel galliner més d'una vegada. Potser et costa triar entre l'amor i la comèdia, però no et costa triar Rosa Blanca. O el solapament dels cercles de la comèdia i la química són el teu nítxol preferit. Fins i tot, és possible que hagis vist un curt sobre la visita dels aliens a Solla, o que hagis seguit llistes de Spotify que no sabies que necessitaves. Qui sap si estimes com si fos la teva família a gent del Pla de Mallorca que recupera les revistes en paper. De rebot, has acabat escoltant un podcast de contraband quan volies informar-te sobre la donació d'òvuls, les germanies a Mallorca o quan simplement volies conèixer millor a la teva Instagramer foodie preferida. Si la dansa contemporània és la teva passió, escoltar a 3 homes xerrant de paper de vàter potser no era el que esperaves amb aquest primer clic. Aquest primer clic potser te va suposar descobrir un càster abans de saber què era un càster. Molt probablement
te va sorprendre escoltar un premiat per la BBC xerrant des d'un pub irlandès a un centre comercial de Terrassa. Potser només consumeixes ràdio local i mira, aquí segueixes, sumant cap de faves de capçalera. Continent i contingut, i per poder-te cantar tan emocionat, i Ausias Marc cantant per Bel Air, potser no tant. És possible que tu també te segueixis demanant quantes hòsties devem per entrar dins el cel. Igual tens un gurú de les intel·ligències artificials que t'aconsella i t'ha aconsellat que ens escoltis per compensar. Com compenses la intensitat de les altures i els dies bons amb les nostres digestions lentes. Potser penses que tots són problemes. I sí, efectivament, però són menys si tens un variat damunt la taula. I potser sou en Rafa, en Lluís o en Toni, i per això vos estimam incondicionalment. I a tots vos estimam igual, sigui com sigui que arribéssiu a fer aquell primer clic. Gràcies per aquest 55. Mentre tinguem gana i en el món existeixin berenars, aquí seguirem. Bravo! Preciós, Tomeu. Y con esto y un bizcocho. Fins d'aquí 15 dies. Fins d'aquí 15 dies, si Déu vol. Gràcies, guapos.